Quina és la situació dels boscos a Catalunya? En els darrers anys, a causa de l'abandonament intens i progressiu de l'activitat agrària i ramadera, la superfície de boscos a Catalunya ha anat augmentant. Segons l'últim mapa de cobertes del sòl de Catalunya, la superfície forestal, que correspon a boscos, matollars i prats, ocupa una mica més de 2 milions d'hectàrees, el que significa un 64% de la superfície total catalana. Si comparem el percentatge de superfície arbrada entre els països de la Unió Europea, Catalunya es situa en el quart lloc, només per sota de Finlàndia, Suècia i Àustria. El pi roig, el pi blanc i l'alzina. Aquestes són les tres principals espècies que trobem en els boscos catalans pel que fa al volum de fusta. Els boscos tenen moltes funcions. Per una part, són productors de matèries primeres que coneixem molt bé, com la fusta o el suro, i d'altres que, tot i que no tinguem tan presents, també venen del bosc, com ara els bolets, les tòfones i els pinyons. Els boscos també ens proporcionen un seguit de serveis ambientals, com la millora de la qualitat de l'aire, la fixació de CO2 o l'afavoriment de la conservació de la biodiversitat. Per exemple, sabies que els boscos compensen prop del 10% de les nostres emissions de CO2? Actuen absorbint o segrestant el CO2, a raó de 4,65 milions de tones l'any. Com podem garantir tots aquests productes i serveis i, a més, permetre que els boscos siguin més saludables i menys vulnerables? Mitjançant la gestió forestal sostenible. Seguir una gestió forestal sostenible significa entendre la dinàmica natural del bosc, pensar què volem obtenir-ne i de quina manera fer-ho a llarg termini. I a Catalunya, com gestionem els nostres boscos? En els últims anys, els documents de planificació forestal han augmentat considerablement. Tot i així, encara hi ha una gran part de territori sense cap tipus de planificació. Catalunya gaudeix d'una varietat d'espècies difícils de trobar en cap altra regió europea. La seva situació i la seva riquesa geològica i història natural aconsegueixen dotar els boscos de Catalunya d'una gran biodiversitat. Per a que continuï així, és necessari mantenir els paisatges heterogenis a través d'una gestió activa. Aquesta permetrà tenir espais oberts en un paisatge cada vegada més forestal.